tarda a tothom. Moltes gràcies per ser-hi aquí, per haver triat la nostra taula. Disculpeu el petit retras i una mica estem de nou, estem tornant de la virtualitat, un altre cop a organitzar events presencials i sempre tenen aquesta complexitat amb el temps i amb el moviment de les persones, etc. Doncs, després d'agrair-vos la vostra presència, vull agrair també als ponents per dedicar el seu temps i la generositat de discutir amb nosaltres temes tan interessants com la sobirania tecnològica i la digitalització a Catalunya. Agrair al Col·legi d'Economistes per organitzar això durant 25 anys seguits, que no és fàcil, no és un repte senzill. Agrair al Port de Barcelona per sponsoritzar específicament aquesta taula. És molt important tenir sponsors, si no tenim sponsors no podem fer activitats o costa molt més fer activitats, amb la qual cosa doble agraïment al Port de Barcelona. Aquesta petita jornada dins de la jornada està organitzada per dues comissions. La Comissió de Transformació Digital, que presideix la Dolors Mateu, i la Comissió d'Economia del Coneixement i Innovació, que tinc el plaer de dirigir jo mateix. Llavors, quins actes fem, aquestes dues comissions? Transformació Digital fa actes sobre sobirania tecnològica, com aquest, impacte de la tecnologia en el model productiu, convergències tecnològiques i tecnologies disruptives. I nosaltres a la Comissió d'Economia de Coneixement i Innovació parlem de Smart Cities, ciutats del coneixement, de hubs del coneixement i tecnològics, canvis en el model productiu. Parlem d'un tema que penso que és interessant per a nosaltres els economistes, que és la creació de riquesa sostenible, la innovació i el coneixement com a fonts de creació de valor, tant a nivell micro com macro. Llavors, aprofito que us tinc aquí per demanar-vos que participeu en les nostres comissions i que us apunteu i que les jornades que fem aprofiteu per venir i contactar amb nosaltres i participar de les dues comissions. Bé, ja s'ha parlat, no parlaré molt més, ja s'ha parlat del canvi de model. Ha parlat la honorable senyora Natàlia Mas, la consellera d'Economia. Ha comentat la importància de la tecnologia en aquest canvi de model tecnològic, és a dir, de model econòmic. Ens hem d'adaptar ràpidament i s'han de fer moltíssimes coses alhora. Això jo sempre, en el món del canvi, quan un canvi s'accelera és difícil, vull dir, és un tema complex. El cotxe no el pots aturar i has de canviar les rodes. És possible? Sí, és possible, però requereix molta enginyeria i molta precisió en fer les coses. Llavors, per últim, comentar-vos que des d'aquest any estem cercant sponsors per accelerar la nostra activitat. Si penseu que us pot interessar sponsoritzar alguna de les dues comissions, doncs us dirigiu a la Dolors o a mi i estarem encantats. Llavors, sense més, gràcies per al vostre interès. Dono la paraula a la Dolors, que presentarà els ponents i moderarà la taula. Gràcies. Sí, funciona. Bon dia a tots. Com que ens han demanat que siguem escuetos perquè anem justos de temps, jo presentaré una darrere l'altra cada un dels ponents i així anem tallant temps. Cada un d'ells tindrà 10 minuts, se'ls ha demanat que es posin el tema que els hi hem suggerit o demanat
i jo aniré tocant els dos del costat, així us aniré avisant quan us quedi un minut per anar mantenint els temps. Llavors també, si sembla bé, al final de les 3 exposicions faríem les preguntes o les qüestions o comentaris que considereu. I així creiem que podem optimitzar el temps. Molt bé. Llavors, presentaré en primer lloc a la senyora Joana Barbany i Freixas, consultora i assessora experta del sector TIC amb més de 20 anys d'experiència, vinculada al món digital i les noves tecnologies al sector públic i privat, de formació periodista, però diplomada en ciències empresarials. Com a experta en la definició d'estratègies clau per al sector empresarial, en l'àmbit digital ens parlarà del sector TIC a Catalunya, que ho coneix molt bé, doncs ha exercit com a directora general de Societat Digital a la Generalitat de Catalunya. En segon lloc, el senyor Josep Martorell Rodon, director associat del Barcelona Supercomputing Center i de formació doctor en físiques, que ens parlarà sobre l'impacte de les tecnologies digitals a la ciència i a la indústria, que també ho coneix molt bé, ja que també va ocupar un càrrec de director general de recerca i coneixement a la Generalitat de Catalunya. Com les noves tecnologies digitals del futur impactaran el nostre entorn i com aquestes poden ser sostenibles. I en tercer i últim lloc, vist tot això de les tecnologies, també vam considerar que tot això també té les seves avantatges i també desavantatges, i presentem el doctor Gonçal Bàdenas, director de Tecnologies de la Informació i Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona, també de formació doctor en Ciències Físiques, que ens parlarà sobretot de la conscienciació i la seguretat al món digital. Doncs com alguns sabran, perquè va sortir als mitjans de comunicació, la Universitat Autònoma de Barcelona va patir un ciberatac i creiem que el Gonçal ens podrà suggerir com cuidar i prevenir la informació dels perills externs en aquest entorn digital tan dinàmic, igual que es cuiden i es protegeixen els altres actius de les empreses. Així doncs, res més a dir, li dono la paraula a la Joana. Bon dia a tothom. A veure si em poden posar la presentació quan puguin, que porto xifres. Perfecte. Doncs moltes gràcies per convidar-me a compartir una mica aquestes dades, que quan parlàvem de què podia explicar vaig creure oportú aprofitar aquests 10 minuts per explicar-vos una mica on estem a nivell del sector digital i tecnològic a Catalunya i també una mica els reptes i oportunitats que teníem com a país. Primer, una slide molt ràpida, un parell de slides sobre com estem nosaltres, com està el sector digital i tecnològic a nivell mundial, pel que fa a empreses, pel que fa a la valoració en borsa de les empreses, com podeu veure, a l'àmbit tecnològic estan a les 5 primeres empreses a nivell de valor borsa, 4 són tecnològiques. Per tant, és evident que aquest sector està en creixement i cada vegada serà més important. També a nivell de valor de marca, com podeu veure, aquí he fet un screenshot de les 8-10 que n'hi ha més importants, però també podeu veure que Apple, Google, Amazon, Microsoft són les primeres 4 perquè fa la marca, també són tecnològiques. Per tant, és un sector amb molt creixement i cada vegada no només econòmic sinó també de valor de marca. Llavors ara, focalitzant una miqueta cap a casa nostra, us vull donar unes dades sobre empreses i ocupació i facturació d'aquest sector. Abans que res, però, dir-vos que sempre hi ha una mica de, quan parlem del sector d'economia digital o empreses TIC, hi ha una mica mai sabem de què estem parlant. Llavors, generalment, quan ens referim a economia digital, és la suma de les empreses TIC com a tal, de TIC i telecomunicacions, que les teniu aquí desenvolupades, proveïdors de software, telecomunicacions, hardware, és a dir, la cosa més física, diguéssim, i quan hi afegim el concepte d'economia digital és quan hi sumem tot el que té a veure amb aquesta indústria que va paral·lela a les telecomunicacions o les TIC, com poden ser les startups, el comerç electrònic, els videojocs, les smart cities, etc. Per tant, veureu que tenim dades que parlen d'aquests dos àmbits, del que és l'economia digital i del que és l'empresa TIC. Pel que fa a l'economia digital, podeu veure unes 20.000 empreses a Catalunya, un 13% del PIB, o sigui 30.000 milions d'euros de facturació i també unes 180.000 persones ocupades. Això arriba a ser quasi un 5% de les persones ocupades a Catalunya, per tant és un sector amb molta ocupació. Dir-vos d'aquestes 20.000 empreses, el 60% són grans i mitjanes empreses, no parlem de PIME, que és com s'ha
sabeu, la PIME és una tipologia d'empresa molt freqüent a Catalunya, per tant són ja empreses més grans, són empreses que fa menys de 10 anys que estan establertes a Catalunya, per tant són empreses molt noves, i un 14% són exportadores, no? Tenen una àmplia visió exportadora. Pel que fa a la facturació, us deia, un 13,2% del PIB de tot Catalunya, i aquesta facturació prové de grans i mitjanes empreses, o sigui, no és el nostre sector de PIME, no? Que tenim a Catalunya, que és tan conegut i tan potent, doncs en aquest cas és més aviat empreses mitjanes. Pel que fa a la distribució territorial, doncs són empreses, òbviament, a l'àrea metropolitana, i pel que fa a les persones ocupades, doncs el 32,3% treballen en empreses joves, ja ho he dit, empreses de menys de 10 anys, i el 41,1% treballa en microempreses, per tant són o autònoms i microempreses o mitjana i gran empresa, és una fotografia molt peculiar. I després en parlaré, però aquesta ocupació bàsicament són homes, és molt masculina, i per tant aquí hi ha un repte molt important que hi hagi més dones en aquest sector, després m'hi referiré. També, a nivell de sector TIC, que era aquest que us deia, no? el més TIC, diguem-ne, doncs també estem parlant d'unes 17.000 empreses, estem parlant de 20.000 milions d'euros de facturació i d'unes 113.000 persones ocupades. Això representa el 10% del PIB de Catalunya, un 3,5% dels treballadors de l'EPA, no? Que ens dona l'ITESCAT o l'EINE estan en aquest sector, i pel que fa l'increment d'empreses cada any s'incrementa, aquest any han augmentat un 1,1%, però venim dels últims 5 anys un increment del 12% d'empreses en aquest sector. Per tant, és un sector amb fort creixement. I Catalunya és la principal comunitat autònoma, doncs aglutina el 22,2% de les empreses d'Espanya d'aquest sector. I aquí tenim l'índex DESI, és un índex que va posar en marxa la Generalitat fa 4 anys. Com sabeu, aquest índex és un índex que va posar en marxa la Comissió Europea, que monitoritza el progrés digital dels estats membres de la Comissió Europea i publica anualment aquest informe. Llavors és el Digital Economy and Society Index, i es mesura té com 4 factors de mesura. El primer, que és aquesta primera ratlleta que teniu més a baix, és el capital humà. Entenem com a capital humà les competències que tenen els treballadors i les persones que viuen en aquest país. En aquest sentit, Catalunya, aquí vam fer l'exercici de veure si Catalunya fos un estat, on ens situaríem, i vam encarregar aquest estudi a Deusto, i ens va fer ho podeu consultar a internet, és molt interessant. I deien que si Catalunya fos un país estaríem en la 7ª posició d'Europa pel que fa a capital humà, per tant amb competències de les nostres persones, a nivell laboral o a nivell social. El segon índex que es mesura és la connectivitat. Aquí estem en un lloc privilegiat, estem en 3è lloc a nivell europeu. Em direu que a casa vostra no arriba la fibra, hi ha llocs on no arribem, però com a territori és un territori on l'aposta per la fibra és molt important, i per tant és un tema que hem de posar en valor. Ens passa per davant només Dinamarca i Països Baixos, per tant Catalunya està en una posició molt important. El tercer que es valora és la integració de les tecnologies digitals, que aquí parlem de com s'integra això en el sector econòmic, sobretot, i a les empreses. Aquí és on estem pitjor, estem en 8è lloc. Això és l'agregat, però després podeu consultar per índex, diguéssim. Estem en 8è lloc i és el pitjor índex que tenim en aquesta valoració. I el pitjor de tots és el que té a veure amb la venda en línia de les pimes, tot el que té a veure amb la venda online, que és on hem de millorar més. I la quarta dimensió que es valora és la de serveis públics digitals, que en aquest cas estem en 6ª posició. Per tant, Catalunya està en una posició més que correcta, jo crec, en quant a oportunitats i desenvolupaments econòmics i socials de la tecnologia. Perdó. Per tant, ja vaig acabar, ens deu quedar 5 minuts. Aquí, per tant, quines oportunitats, tendències i impacte tenim a Catalunya? Pel que fa a les megatendències, que el teniu aquí baix, estem parlant de, com sabeu, un canvi de poder econòmic, estem parlant, i òbviament amb el tema de geopolítica això va canviant. Abans hi havia els blocs, el bloc de Xina, Estats Units i Europa que anava pel mig, ara aquests blocs potser després la consellera ens ho explicarà, s'estan desdibuixant, hem de veure exactament cap on va, a nivell de tendències, tot el canvi de poder econòmic i aquests fluxos d'inversió que hi ha. També és molt important, i això està molt a l'ordre del dia, tot el tema del canvi climàtic i l'escassetat de recursos, tot el que té a veure amb la descarbonització, amb temes d'energia intel·ligent, d'altres formes d'energia, serà un tema que com a tecnologia hi haurem d'anar. El tema de l'urbanització
aquesta ràpida urbanització de persones que surten dels àmbits rurals i van a les grans ciutats comportarà, doncs, òbviament, un naixement de les Smart Cities i de Smart Citizens. Hem de formar els nostres ciutadans i ciutadanes perquè entenguin què vol dir estar en una Smart City i què vol dir analitzar dades i fer-ne ús. Per tant, hi ha aquí també una tendència molt important de treball. I també com lluitem contra el despoblament. Com sabeu, és un problema que tenim a tota Europa i crec que la tecnologia en aquest cas ens pot ajudar a lluitar contra el despoblament. També hem d'estar al cas dels avenços tecnològics, tot el tema aquí, jo no soc experta en tecnologia com a enginyera, però sí que hi ha tendències ara al tema de la computació quàntica, temes també de New Space que estan ara sobre la taula i hem de veure cap a on evoluciona tot el tema de tendències tecnològiques i per últim un canvi demogràfic i un canvi social. Ens estem envellint, hem d'intentar que la tecnologia sigui per tothom, no només per les noves generacions, sinó que tothom pugui tenir aquestes capacitats per relacionar-se i per treballar, perquè si no estem creant una bretxa digital i social molt important i això ho hem de tenir molt en compte. Oportunitats, doncs, per les empreses TIC, òbviament cap a on van les coses ara és cap a tot el tema del teletreball, que això sabeu que és després de la pandèmia s'ha vingut per instaurar-se, tot i que hi ha gent com Elon Musk, i avui llegia que la moda ara és quan has de reduir plantilla, reduir primer els que estan a casa, per tant a veure què passa amb això, però és un tema que se'n parlarà. Salut digital per l'envelliment de la nostra societat i per la que ens pot donar el 5 o el 6G a l'hora de poder operar amb el tema de salut. I el tema d'administració electrònica, com ens relacionem amb l'administració. Indústria 4.0, el fintech, també pel sector de l'economia digital, el tema de, igualment, Indústria 4.0 i Smart Cities, aquí ho teniu. I després, ja per acabar, l'impacte que això pot tenir en aquest sector és les eines de negoci, o sigui, com la tecnologia impacta a l'economia, doncs òbviament el fet de la transformació digital, tecnologia n'hi ha tot arreu, el fet d'automatitzar la producció, i aquí també m'agradaria parlar de ojo amb la robotització, l'hem de fer, els robots han de fer les eines, que són les feines més que tenen menys valor, que són més mecanitzades, però no hem de perdre aquesta capacitat humana per analitzar. El tema de les B2B que estan anant cada vegada més cap a l'e-commerce perquè és una manera de disminuir riscos. L'aprenentatge digital, lligant-ho amb el que deia abans, la demografia i canvi social, tothom ha de tenir el dret a formar-se digitalment a nivell personal però també a nivell empresarial. I per últim aquest concepte de llars connectades, de com anem en compte o com lluitem contra la bretxa d'exclusió. I per acabar, el tema, crec que ja ha sortit avui també, el tema del talent. Hem de treballar amb el talent digital a tots els nivells perquè és qui farà moure aquest país en l'àmbit de la tecnologia. Després, si voleu, ja podem arribar a les preguntes. Si teniu algun dubte, doncs encantada de contestar. Moltes gràcies. Joana, ha dit en 10 minuts el que li tocava 20 minuts, però... Parlo molt ràpid, però entenc que com que hi havia dades ho heu pogut llegir. No, ha anat molt bé, 10 minuts. Li dono la paraula amb el Josep Martorell, Pep. Perfecte. A veure, sí. Gràcies, Dolors. Gràcies per la invitació. Jo no porto slides. Us voldria explicar un conte, una història, que comença, ho faig així perquè així em fareu una mica de cas, potser. La història comença a finals dels 90 amb el professor Andreu Mas-Colell posant en marxa la política científica moderna del govern de la Generalitat i m'ho faig venir bé, acaba ahir amb l'anunci que fa Cisco d'instal·lar a Barcelona el primer laboratori de disseny de xips que instal·laran a Europa. M'ho faig venir bé per explicar-vos la idea de fons que veureu quina és. Una de les versions d'aquesta història parla de supercomputació, que és el que ens dediquem nosaltres. La supercomputació, per entendre'ns, és una eina tecnològica que facilita que el nostre personal investigador faci recerca. Si tu avui en dia fas recerca en química, en biologia, en medicina, en enginyeria, en física, etc., cada vegada més necessites estar al laboratori fent coses i necessites grans ordinadors que et simulin, que facin càlcul numèric, que facin intel·ligència artificial, que facin anàlisi de dades, etc. Val? Això és molt important per la ciència i això cada vegada és més important per la indústria. No és difícil trobar cada vegada més sector de l'energia, sector del retail, sector de l'automoció, sector de la mobilitat i molts altres sectors que van incorporant aquest tipus d'eines per mantenir el lideratge en el sector industrial que treballin. Tot això, que m'ho faig venir bé i poso una mica l'inici simbòlic quan l'Andreu Mas-Colell posa en marxa la política científica moderna a Catalunya,
En tot aquest àmbit hi tenim un cert lideratge des de Catalunya, des de Barcelona, perquè un dels molts fruits d'aquella política científica, que ara aviat ja farà 20 o 25 anys, doncs és la creació del nostre centre de supercomputació, que no està bé tirar-se medalles, però avui en dia és el més gran d'Europa. I no és fàcil ser els primers d'Europa en alguna cosa. Val? Per tant, tenim un cert lideratge a nivell europeu amb una tecnologia tremendament important per la ciència i cada vegada més per la indústria. La primera idea. La segona idea és, una cosa tan important per la ciència i per la indústria necessàriament ha de tenir un impacte en la política i en les relacions internacionals. I nosaltres intentem explicar sempre que aquí hi ha un punt molt important, hi ha un moment interessant, que és l'any 2015, simplifico molt una història molt més complicada, quan en una cimera entre Barack Obama i el primer ministre xinès, Estats Units i Xina decideixen trencar peres tecnològicament, decideixen prohibir la cooperació en alguns àmbits i en concret decideixen prohibir l'exportació d'alta tecnologia d'un país cap a l'altre. Això és tremendament més complicat i a més el Gonçal de Semiconductors en sap més que jo i per tant no entraré més profundament per no equivocar-me. L'important d'això, això passa a la primavera del 15, és que en resposta d'això a la tardor del 15 Jean-Claude Juncker, el que llavors era president de la Comissió Europea, fa un discurs que és bastant famós en el nostre sector, amb una cimera a Lisboa, i diu no pot ser. No pot ser que depenguem tant d'una tecnologia tan estratègica de socis externs. No pot ser que Europa sigui 100% dependent de tecnologia essencialment nord-americana, xinesa i japonesa per a la nostra competitivitat científica, per a la nostra competitivitat industrial. Per tant, hem de fer alguna cosa. I posa en marxa el tren, i em refereixo al títol de la taula, de la sobirania tecnològica. Aquesta idea de Europa ha de tornar a ser sobirana en alta tecnologia. Val? Això té dues versions, una que la tenim molt ben encarada, una que és una mica més complicada i que acaba una mica amb la història de Cisco d'ahir. No? La que tenim més encarada, perquè és la més fàcil, és hem de ser sobirans i per tant hem de garantir als nostres científics i a les nostres indústries que tenen accés a les millors màquines de computació possibles del món. I això avui no és, o no era, fins fa uns mesos. Fins fa 2 o 3 anys, prepandèmia, tots els països d'Europa es compraven les seves maquinetes, parlo de manera molt col·loquial. Jo em compro una, Alemanya en té 3, França en té 2, l'altra no sé què, cadascú serveix als seus científics i anem fent. Però clar, estem parlant d'inversions que entre, vosaltres sou economistes, entre el cost d'adquisició i el cost d'operació, avui en dia una màquina d'aquesta se te'n va a 200 o 300 milions d'euros a 5 anys vista. És evident que comença a ser un ritme d'inversió i de complexitat tecnològica que els països sols difícilment poden aguantar. Potser Alemanya t'ho podrà aguantar, potser França traurà la llengua i t'arribarà darrere, però com a Europa això no era massa eficient. En l'any 18, l'any 19, la Comissió Europea i els estats membres es posen d'acord a dir escolta, això no és sostenible, hem de fer com fa Estats Units. I Estats Units, a nivell federal, a nivell americà, decideix els 4 o 5 llocs on hi ha les grans màquines de computació i s'ha acabat. I amb això garantim estar en el lideratge mundial i amb això garantim que els nostres científics i la nostra indústria tinguin accés a aquestes tecnologies. Van decidir fer-ho així, s'han posat d'acord a fer-ho així i comunament els estats membres i la Comissió han decidit que a Europa hi haurà 5 grans màquines de computació per donar servei a tots aquests sectors, una al nord de Finlàndia, una al nord d'Itàlia, la de Finlàndia ja està en marxa, la d'Itàlia la inaugurem d'aquí 15 dies, el nou Mare Nostrum 5 a Barcelona, els primers armaris del qual arriben d'aquí 15 dies, una gran màquina a Jülich, a Alemanya, que entrarà en funcionament l'any vinent, i una gran màquina en França, que entrarà en funcionament el 2024. Per tant, la part purament de ferro d'infraestructura, Europa la té molt ben orientada i això jo crec que és una gran notícia. Queda un segon problema que és el complicat. I aquí enganxo amb la notícia ahir de Cisco i en per què, gràcies a tot el que va començar no només el professor Mas-Colell, però sobretot amb el seu lideratge, on s'ha pogut arribar fins aquí. La segona part més complicada és, molt bé, tenim unes màquines fabuloses, ara anem a aconseguir que dins de les màquines hi hagi tanta tecnologia europea com sigui possible. Perquè els que ens vingueu a visitar, que estem al campus nord de la Politècnica, alguns heu vingut a visitar-nos, veureu unes màquines fabuloses i molt grans i superpotents i no sé quants milions de flops i espectacular, estrictament basades en tecnologia no europea. No perquè no ens agradi la tecnologia europea, sinó perquè no és competitiva. Per tant, el repte realment important és tornar a ser autònoms com a europeus en, és igual que n'hi digueu els xips, la microelectrònica, els semiconductors, la computació és igual, al final tots som cosins germans.
Per què és tan important ser sobirans en aquestes tecnologies? No ens hem tornat de sobte nacionalistes europeus i fem com el Trump, no? Allò, el Make America Great Again, i hem de ser europeus perquè no... És molt més simple. Ho necessitem per seguretat i defensa. Europa és l'únic gran país del món que té les seves infraestructures estratègiques basades en tecnologia estrangera i no passa res fins que passa alguna cosa. Ho necessitem per competitivitat industrial. Avui en dia, poso un exemple fàcil, un cotxe és un computador amb rodes, la quantitat de xips i de microelectrònica que hi ha dins un cotxe és espectacular. Si demà Joe Biden s'aixeca al matí i decideix multiplicar per 10 els aranzels a l'exportació a Europa d'aquesta tecnologia, la indústria automobilística europea té un greu problema. I, per tant, seguretat, defensa, digueu-li com vulgueu, indústria, i nosaltres també posem un tercer pilar que és una mica l'ètica. I jo crec que el Gonçal amb alguna cosa aquí de seguretat també comentarà. Estem superpreocupats per les nostres dades, superpreocupats perquè fan els algoritmes amb nosaltres, superpreocupats per no sé quantes coses, sense adonar-nos que tot corre sobre hardware que no controlem en absolut. Per tant, és superimportant que en els propers anys fem passos endavant en esdevenir més autònoms en l'àmbit del hardware, de la microelectrònica, dels xips, dieu-n'hi com vulgueu. Val? Per últim, això és fàcil, això és difícil, ho tenim ben encarat, estem molt lluny, quin paper hi juguem des d'un punt de vista nostre. Si ho he de simplificar molt, perquè em queden 2 minuts, la cadena de valor de la microelectrònica, per entendre's, dels xips, és igual, jo me l'imagino sempre com en 3 estadis, i així ho fem fàcil, no? La investigació, la recerca, el desenvolupar coneixement, el disseny de tots aquests dispositius i la fabricació d'aquests dispositius. Val? En la primera part tenim un posicionament molt bo. Podem parlar, la Joana parlava de talent, abans amb el Gonçal parlàvem d'institucions que coneixem europees en què hi ha també catalans per allà, l'anunci ahir de Cisco va per aquí. Tenim molt de talent. Com que estem més o menys en família, quan va venir fa unes setmanes el vicepresident de Cisco a visitar-nos per valorar si finalment feien o no aquest tipus d'inversions, no vull simplificar-ho, però passejar pel campus nord de la UPC, en què hi ha 7.000 estudiants de grau i màster d'informàtica, telecos, intel·ligència artificial, dades i no sé què més, és un valor. Per tant, tot el que és talent, recerca i de més, estem molt bé. En disseny començarem a jugar un paper, i el laboratori que ha anunciat Intel a Barcelona va d'això, i el laboratori que ahir va anunciar Cisco va d'això. En fabricació és molt més difícil. Les inversions en fabricació són molt més cares i molt més complexes, la qual cosa no vol dir que no es pugui acabar fent alguna cosa. Acabo amb aquesta foto dient, i una mica intentant resumir, és a dir, aquest conte que naixia amb la creació d'aquestes institucions científiques que han fet possible crear aquest talent, reforçar les nostres universitats i atraure aquestes inversions, em permet concloure dient hi ha una tendència de fons molt forta a Europa en favor de la sobirania tecnològica del continent, és imparable, políticament és molt forta, hi ha bilions darrere empenyent aquestes polítiques, això passarà, ens hi sumem o no, això a Europa passarà. Tenim unes certes capacitats per apuntar-nos a aquest tren i tenir-hi un paper important, i acabo, que és una mica l'objectiu d'avui, això és en part gràcies al que els últims 30 anys s'ha fet en aquest país d'inversió en coneixement, en ciència, en educació, etc. I això generarà un impacte econòmic molt important al país. Perquè cada una d'aquestes petites inversions que van caient formen part d'aquest cercle virtuós de que generem talent, l'empleem en llocs d'alta competitivitat, creem companyies, fem patents, atraiem inversions, creem llocs de treball i creiem que en aquest àmbit de la sobirania tecnològica aquesta gran oportunitat a escala europea ens aportarà moltíssim al país. I jo ho tanco aquí i després discutim detalls. Moltes gràcies, i com que ja has obert la porta al Gonçal, doncs Gonçal, endavant, tot teu. Si podeu penjar les... Bé, doncs, en el fons jo també us vull explicar una història, que tal com ha introduït la Dolors, com ha introduït la Dolors, a l'Autònoma, ara fa pràcticament exactament un any vam patir un ciberatac que va tenir unes conseqüències importants i que sempre que tinc l'oportunitat intento explicar què ens porta en aquest tipus de situació i què podem fer per intentar mitigar-ho. I això és una cosa que ens afecta a tots, com veureu en un moment.
És el de sota. Vale. Les TIC a l'entorn empresarial, aquí en el fons veureu que està enfocat sobretot a les empreses que no són de nova creació. Les empreses que són purament digitals, en el fons van per un altre carril, perquè des del moment que es van crear ja estaven conscienciades de que el seu producte era digital i que, per tant, havien de muntar-ho tot al voltant d'això. La majoria de resta d'institucions, incloses a les universitats, en el fons tenim una història que ve de molts anys i que jo recordo quan teníem a la universitat la sort, alguns, de tenir algun ordinador i que, sense adonar-nos-en pràcticament, hem arribat en una situació en què ens connectem a tot arreu, des de tot arreu i per fer qualsevol cosa. Ha hagut un augment progressiu al llarg de molts anys que per molts de nosaltres ha estat imperceptible i que afecta tots els àmbits. Tal com deia, les institucions que no tenim un producte digital purament digital, per exemple, en el cas de les universitats, la UOC, òbviament, té un producte digital i, tal com deia, també s'ha creat des de fa molt menys anys i des d'una altra manera, però en principi jo diria que totes les institucions que no tenim un producte purament digital, en el fons hem anat evolucionant i sovint no ens n'hem adonat de quin és l'impacte que tindria el dia que es paren tots els ordinadors. Perquè és una cosa d'aquelles que, com no passa normalment, penses que no serà tan greu. I sovint el problema que tenim és que no hem fet una anàlisi de riscos amb suficient detall i amb suficient estudi de l'impacte que tindria. Avui en dia la majoria de transaccions les fem digitalment. De fet, hi ha algunes que, encara que les vulguem fer en paper, ja no podem. A la majoria de llocs no podem enviar una factura en paper. L'hem de fer electrònicament. I això és només un exemple. Vull dir que, a més, no és només la nostra elecció. La legislació fins i tot ens empeny cap aquí, ens agradi o no. Això vol dir que sovint no tenim un suport tradicional. Fa uns quants anys, si s'hagués parat l'ordinador, dius, ostres, he perdut 3 dies de treball, hauré de tornar-ho a picar. Ara ja no és una opció. És a dir, no hi ha res que puguis tornar a picar perquè la informació només està digitalment. Això vol dir que si ens rebenten a l'entorn digital, en el fons, és com si algú entrés i fa 20 anys ens hagués cremat l'arxiu, o ens hagués cremat tot l'edifici, en el fons. Amb l'inconvenient que és molt més fàcil fer-ho. És molt més fàcil ara entrar i malmetre la informació digital que anar físicament a un edifici i cremar-lo. I que una part de tots els serveis informàtics, encara que no es perdin dades, tenir-lo parat durant 10 dies, que és sovint el mínim que cal fer quan tens un ciberincident greu, perquè el primer que has de fer és detectar com t'han entrat, perquè abans de tornar-ho a aixecar no tornar a tenir les mateixes vulnerabilitats i tornar a tenir el mateix problema, tenir el negoci parat un mínim de 10 dies, tots podeu imaginar, clar, a cada negoci sabeu quan és, però és un impacte considerable i sovint 10 dies és una subestimació. Les dades que hi ha sobre ciberatacs, com podeu imaginar, també són molt variables, és a dir, és difícil trobar fonts sòlides perquè sovint trobes coses que són contradictòries. Però sí que és veritat que la durada mitja que es parla normalment és de 30 dies, en un cas d'un ciberatac greu. Clar, com ha anat evolucionant? Què ens ha portat fins aquí? I això torno una mica per entendre aquesta evolució que no ens n'hem ni adonat. No fa gaires anys, la majoria de nosaltres recordarem això que comentava, que els que teníem la sort de tenir un ordinador, tenien un ordinador sobre la taula que el fèiem servir bàsicament com una màquina d'escriure i que no estava interconnectat amb res. Quan havíem de passar informació d'un lloc a l'altre, agafàvem el disquet, el movíem cap a l'altre costat i era tot el que hi havia. Poc després van començar a crear xarxes locals perquè els ordinadors que hi havia dintre d'una empresa estiguessin interconnectats i poguessin passar les informacions d'una a l'altra. Pocs anys després va aparèixer internet i vam començar a connectar-nos a internet per consultar informació. El següent pas, la majoria d'institucions necessitava tenir una visibilitat pública, una pàgina web i sovint oferir serveis al públic. Pocs anys després hem hagut de connectar-nos amb els nostres proveïdors i clients, amb el que ja comencem a intercanviar dades amb gent que en el fons tenim tracte, però que el nivell de confiança és limitat. I ara, en els últims anys, hem tingut les grans explosions del Bring Your Own Device, és a dir, que cadascú venim amb el nostre portàtil, el nostre mòbil, la nostra tablet i ens connectem a la xarxa de l'empresa
i hi ha la gran explosió de la pandèmia és el teletreball, que no només ens connectem amb el nostre dispositiu, sinó que amb el nostre dispositiu entrem fins a la cuina, entrem fins a manipular dades econòmiques, de recursos humans o en el cas de recerca, dades de recerca, el que convingui. Bàsicament, sense adonar-nos, hem passat d'un entorn en el que només ens connectàvem amb els nostres amics, o ni tan sols ens connectàvem amb ningú, a un entorn en el que estem connectats amb els nostres enemics i que fins i tot dintre del perímetre, és a dir, de la xarxa d'una institució com de la universitat, no podem donar per suposat, com es feia no fa gaires anys, de que quan està una cosa connectada allà te'n pots enfiar, perquè no hi ha ningú que ens en puguem enfiar. I tot això, malauradament, com ha sigut una evolució lenta, sovint no ens n'hem ni adonat. I això vol dir que, el que deia abans, les anàlisis de riscos que hauríem de fer contínuament en totes les coses, no els han fet perquè han sigut canvis petits al llarg de molts anys i sovint estem en una situació de risc totalment diferent que la que estàvem abans, però no hi hem reaccionat. Les TIC són ara una eina de treball absolutament crítica per tothom. Que fem servir és una eina de treball crítica que fem servir sense formació. No us podeu imaginar ningú que faci servir una màquina de gran potència i que no tingui una formació específica per aquella màquina. En el fons, aquestes màquines que fem servir cada dia, fins i tot el mòbil o qualsevol cosa, són màquines de gran potència que fem servir sense formació. I tenim molta resistència al canvi. Estic convençut que a ningú us estranyarà que la gent vulgui tenir drets d'administració als dispositius, poder instal·lar el que vulgui o desinstal·lar el que vulgui, que pugui fer servir les contrasenyes que vulgui i que faci servir la mateixa contrasenya per entrar a l'ordinador corporatiu que la que fa servir per entrar a Facebook o a Instagram o a Twitter o el que sigui, que des de la feina pugui accedir a qualsevol pàgina web que vulgui, que, ostres, aquest dispositiu convindria actualitzar-lo, però és que ara no em va bé. Deixem-ho córrer. Que sovint dius, ostres, tinc un programa que és que si el compro és molt car, deixa'm instal·lar una versió pirata. Això, malauradament, passa sovint i les versions pirates avui en dia són un niu de malware. És a dir, pots estar pràcticament convençut que quan et baixes un programa pirata t'han instal·lat alguna cosa que serà nociva pel teu ordinador. I finalment, l'argumentari de això ho hem fet sempre així, no cal ser paranoic, i malauradament hi ha coses d'aquestes que quan les fèiem així fa 20 anys no calia ser paranoic, però avui sí. I jo diria que un dels problemes més greus que tenim a la majoria d'institucions és que s'ha primat i continua primant-se la continuïtat del servei, és a dir, no es pot parar la pàgina web, no es pot parar el sistema de gestió econòmica, no es pot parar, en el nostre cas, el sistema de gestió acadèmica, encara que s'hagi detectat que té una vulnerabilitat, perquè és que el servei és més important. I això ens porta a la situació també de que l'equip de seguretat està infradimensionat pràcticament a tot arreu. En un campus com el nostre a la universitat o qualsevol empresa que tingui diversos edificis, jo penso que avui en dia ningú es planteja no tenir un equip de seguretat física que vigili, que no entrin a robar, que no hi hagi cap problema greu. Si anem a la part digital, malauradament, jo diria que la situació és exactament al contrari. És a dir, sovint, o en la majoria dels casos, no hi ha un equip de seguretat informàtica. I aquí la situació és encara més greu, perquè els atacs passen a les nits i les vacances. És a dir, que la seguretat informàtica ha de ser 24%. No és suficient tenir algú que durant les 8 hores al dia de treball habitual s'ho mira, perquè els atacants ens vindran a la nit. Sempre passa així. I el cibercrim és organitzat i sofisticat. La idea d'aquella que és un friqui que està mig boig i que no sé què, s'ha acabat. És a dir, aquí, com veureu en la segona diapositiva, hi ha molts diners en joc i estem parlant d'organitzacions molt professionals, que tenen equips dedicats a saber quants diners et podran demanar, perquè hauran mirat quina facturació tens. Compraran eines per atacar-te, compraran credencials d'algun usuari teu que estiguin compromeses i tenen molts recursos. En el fons és comparable en els càrtels de la droga, que tots sabem que en alguns països arriben a tenir més poder que les forces d'ordre públic locals. Aquesta gent estem movent-nos en aquests rangs, en els que tenen molts més diners que els que tenim nosaltres per protegir-nos. Un minut. Accés a tota mena de víctimes. Clar, un cop estàs en aquest negoci,
pots atacar des de la microempresa d'un únic treballador fins a la gran corporació, a qualsevol punt del planeta. En el moment de màxima debilitat sempre aprofiten quan són vacances i una nit per treballar. Tenen impunitat legal. Els sistemes judicials, com involucren en diversos països, no estan preparats i informalment la policia et dirà que la probabilitat que encara que enganxis algú acabi anant a garjola és pràcticament nul·la. I tenen molt baix risc i els guanys són molt alts. A nivell de dades és difícil trobar-ne, com deia abans, perquè hi ha de contradictoris, però he trobat aquesta del FinCEN, que en principi és una entitat creïble, que ha fet una anàlisi dels moviments bancaris als Estats Units durant l'any 2021 que han pogut lligar a pagaments de ransomware. És a dir, són només pagaments de ransomware als Estats Units durant un any i els que ha detectat la FinCEN. Això vol dir que la majoria dels petits no els haurà detectat. Com veieu, han detectat uns 1.500 casos amb uns pagaments de 1.200 milions de dòlars. És a dir, un pagament mitjà al voltant d'un milió de dòlars per cas de ransomware. I el que és preocupant, molt preocupant, com veieu, és la corba. El 2019 n'hi havia 252, el 2020 416, 2021 1.199 i el 2022 serà molt pitjor. De fet, cada dia, literalment, a les notícies teniu casos d'aquests. Particularment avui n'ha sortit un que es veu que el sistema judicial espanyol ha estat compromès. Com protegir-nos? Amb això acabo ja. Seran coses molt genèriques i que espero que us puguin ser útils. El primer que tot és hem d'estar tots conscienciats de que no és un tema de si m'atacaran, sinó quan m'atacaran. Això passarà, perquè vulnerabilitats en tenim tots, no hi ha un sistema invulnerable. Igual que quan a casa volem comprar una porta de seguretat, sabem que encara que comprem la més cara, si volen entrar, entraran. Aquí passa el mateix. Són uns sistemes molt complexos que si volen, entraran. Cal conscienciar a tots els usuaris. Per donar-vos una idea, el nostre vector d'atac va ser una credencial d'un estudiant sense cap dret en els sistemes informàtics i a partir d'aquí van arribar a escalar fins a arribar a xifrar-nos gran part de les dades. No cal només protegir els usuaris que tenen accés a dades econòmiques o són els administradors de sistemes. Absolutament tots els usuaris nostres són un perill. Cal tenir un pla de resposta i recuperació. És a dir, com hem d'estar preparats, hem de saber el dia que ens passi què hem de moure. Una cosa superimportant, tenir identificat algú que ens pugui ajudar, alguna empresa, algun professional que en sàpigui del tema, que el dia que fan la trucada a les 3 de la matinada li puguis fer una trucada i a les 8 del matí puguis tenir-lo al lloc començant a treballar. Perquè si no podeu imaginar la sensació de desesperació si no ho tens. Cal fer simulacions. Igual que fem simulacions de foc, d'aquestes no en fem i és molt més probable que passi. Actualitzar tots els sistemes, fins i tot quan toca la disponibilitat de servei, eliminar sistemes obsolets encara que toqui disponibilitat de servei i sobretot protegir la identitat. I finalment implantar sistemes de protecció que detectin possibles moviments que puguin haver, però sobretot tenir personal perquè s'ho pugui mirar, perquè aquests sistemes generen molta informació i si no tens algú que en sàpigui, que pugui prendre decisions i que pugui entrenar-lo perquè aquestes decisions les pregui automatitzadament, tampoc ens en sortirem. Per acabar, hem de ser molt conscients de que els sistemes són vulnerables i per tant hem d'estar preparats perquè això un dia ens passarà, més tard o més d'hora. Gràcies. Moltes gràcies. Aquí hem acabat les ponències i ja obriríem el torn de paraules, suggeriments, comentaris. Sabem que és una mala hora, però ens ha tocat. Sí? Hi ha micro? Sí? Bon dia, agrair als ponents les seves exposicions. Soc Jean Lluís Ribequini, enginyer industrial. Faré dues qüestions. La primera, una que em preocupa, és de cara a les pimes catalanes el dèficit d'infraestructura per homologar tecnologies. És a dir, Bluetooth, per exemple, no el pots homologar a Catalunya. DALI, Zigbee, Z-Wave, no tens laboratoris per homologar-ho a Catalunya. Això què suposa? Has de portar-ho fora, una part es pot anar a Andalusia i una altra part és a Europa.
retard en l'homologació, el time to market, manca de coneixement de tecnologies, perquè en un laboratori aprens com funciona una tecnologia, i us ho plantejo perquè per mi és un problema que tenim. Parlem de sobirania, no tenim laboratoris, aquest és un tema. El segon, el que plantejava el senyor Martorell, el principal fabricant mundial de màquines de semiconductors és europeu. Per què no tenim fàbriques a Europa? Gràcies. Sí. Em quedo la segona, per al·lusions. La pregunta és la pregunta. Jo crec que la resposta és molt complexa i el Gonçal m'ajudarà. Jo assenyalaria un element i entro en un terreny que no és el meu i estic entre economistes o similars. Però jo diria que la manca de política industrial europea és clau a les últimes dècades. És a dir, hem treballat molt per convertir Europa en un mercat obert, el qual segur que té moltes virtuts que jo no en sé, però l'hem obert tant que hem acabat descapitalitzant-nos en la part de tecnologies estratègiques. En canvi, d'altres països han sigut capaços de determinar una mica la línia entre aquella tecnologia o aquell producte o aquell servei en què la importació i l'exportació és bona i aquell altre en el qual cal ser, no sé si proteccionistes és la paraula, per garantir la propietat. Jo sempre explico el mateix. Jo no he vist mai que un centre com el nostre Estats Units compri una màquina que no sigui americana. Seria absolutament impensable. A nosaltres ens sembla absolutament normal comprar tecnologia no europea. Aquesta distància tan gran, al llarg de molts anys, és la que segurament ha provocat això, que malgrat tenir el monopoli en algun dels components claus, no tenim tota la cadena de valor, perquè en la part de la demanda no s'ha estimulat la priorització de proveïdor local, per entendre'ns. La gran pregunta ara és si estem a temps. És a dir, tota aquesta política europea de sobirania tecnològica en el cas de la microelectrònica no és evident que estiguem a temps. I sobretot per mi no és evident que puguem fer-ho sols. És a dir, totes aquestes inversions d'Intel, Ciscos i companyies, un dels grans reptes que se'ns presenten és fins a quin punt serem capaços d'aliar-nos amb socis, en aquest cas nord-americans, que solament són els bons, per entendre'ns, però a la vegada fer-ho per garantir una certa propietat intel·lectual europea que a llarg termini ens permeti superar aquesta situació. Aquest segurament és l'interrogant més important de futur. Sí, és un fet. Jo ara que no estic a govern no puc dir-ho, però no ho sé, és una realitat, no sé quina és la solució. Ho deixem sobre la taula el comentari. Bé, soc historiadora i em dedico una mica al tema del món rural català, per l'actualització, estem mirant sempre això, les noves tecnologies, etc. Llavors, el tema que parlàveu de despoblament, des de fa molts anys que s'està dient que es va cap a la ciutat tothom, no? Però en canvi ara, amb la pandèmia, almenys aquí a Catalunya, hi ha algunes dades que s'està dient que és el contrari, que la gent marxa de la ciutat i se'n va al món rural. Llavors, les noves tecnologies suposo que afavoriran molt aquest traspàs, o això serà, com ho veieu vosaltres, o serà una cosa passatgera que hem agafat por i algú ha marxat i després això es tornarà a calmar, i si és que és veritat, és que és evident que fa molta falta la nova tecnologia per tot en el món rural, a nivell econòmic, a nivell de comunicació, que si la gent no cal que agafi el cotxe contínuament, que es pot fer a través de les xarxes, l'ensenyament, la sanitat, vull dir que aquí hi ha un repte importantíssim de cara a les noves tecnologies. Si me responc jo, que això m'ho conec bé. Òbviament ha d'haver-hi connectivitat, o sigui, ha d'arribar la fibra. La fibra ha de ser un dret bàsic, com tenir accés a... Quan obres l'aixeta et surt aigua, doncs hauries d'obrir la fibra que et sortís la connectivitat. Per tant, l'objectiu és arribar a totes les llars, seria arribar a totes les llars de Catalunya. Dit això, no n'hi ha prou. Vam fer uns projectes de repoblament amb la Mobile World Capital, a partir del qual agafàvem gent que volia fer estades, en aquest cas va ser a Tremp, va ser a la Vall d'en Bas i va ser també a Ribera d'Ebre, si no m'equivoco, a Amposta, que treballadors del sector tecnològic anaven temporalment a treballar fora de l'àrea metropolitana o de Barcelona. I eren perfils molt diferents, gent amb família, persones de diferents edats,
Llavors, tu ja pots donar l'accés, no, a la connectivitat per treballar, que és el que òbviament hi ha de ser, no, i que els polígons tinguin connectivitat i que puguis connectar-te des d'on sigui, però això ha d'anar acompanyat d'una política d'habitatge, educacional i de salut, bueno, ha d'anar acompanyat, perquè què passa? Que tu ja pots posar la gran connectivitat o les grans facilitats creant centres de teletreball o espais de coworking, que com aquelles persones que venen a treballar i tinguin fills, per exemple, no puguin accedir a l'escola o no puguin accedir a l'habitatge o no puguin accedir a un transport públic perquè igual no tenen transport, no serveix de res. Ens passa sobretot a la vall d'Olot, que vam fer aquest exercici que, òbviament, per treballar allà és espectacular, però no hi ha habitatge. No pots comprar, perquè hi ha masies que no es poden, bueno, que els propietaris no hi van i no les venen, i pel que fa a habitatge públic no n'hi ha i hi ha molt poca oferta d'habitatge. Per tant, pots posar les possibilitats tecnològiques, però ho has d'acompanyar de solucions socials i culturals per poder-hi viure. Pel que fa que has dit de la masia, nosaltres justament és un dels temes que estem mirant de treballar i que sembla que s'està fent, és agafar la masia i canviar-li una mica la funció que tenia. Fins ara ha sigut un habitatge familiar que bé, que a èpoques anteriors hi havia molta gent, hi havia els masovers, hi havia els fills que no eren casats, hi havia la tira, no? Però la idea és que sigui unifamiliar. En canvi ara sembla que hi ha jovent que està intentant que la masia sigui un centre on hi pugui viure diferents tipus de persones. És a dir, s'està plantejant això, si pot haver-hi llocs comuns i llavors l'altre. I aquí nosaltres vam fer una mica una jornada, es queixaven de l'administració, no? I teníem una representant de la Diputació que va dir que no hi estava d'acord perquè estaven donant permisos per poder fer pisos, perquè és que fins no fa poc ni tan sols el fill de la casa que es quedava podien fer pisos de diferents, sinó que havia de fer una casa al costat. I sembla que potser s'està canviant o s'està fent un nou plantejament, a veure. Ja et convidaré després. La darrera, perquè ja m'estan avisant que com que ens hem d'ajuntar a l'última taula col·loqui, m'estan avisant que haig de tancar la sessió. La darrera pregunta, qüestió o intervenció. Bon dia i gràcies per les ponències. La disgregació del Departament de Polítiques Digitals, consideren que està orientat cap a la direcció correcta, cap a la incorrecta o és neutre? Ara, si vol, després de les sessions veiem i fem un cafè i dono la meva opinió en privat, perquè no la puc donar aquí. Soc molt políticament correcta. Ara parlem. L'hem entès perfectament. Bé, doncs moltes gràcies a tots per assistir, als ponents per les intervencions que han fet, i el finançador, el patrocinador, Port de Barcelona, i us convido a tothom a assistir a la següent taula, que és a dalt, deu ser a la sala d'inauguració. Moltes gràcies a tots.